que un home que camina entre autobusos i entre taxis, menja l'aire que respira i viu en cases de cartró. Humanitat profunda, mala sort via viatges, sense un bitllet, sense un és polissó. Gabriel somia que és un àngel que ha caigut d'un cel de plata i les ales es trencaren caminant en aquest món. Es bressola i es mira, el seu rostre es dibuixa en el qual mira el cel, Déu ens estima. I quan arriba la nit es bressola i es mira, el seu rostre es dibuixa en